però tinc dos convidades que són una meravella, dos joves que són encantadores i ara veureu com elles van a presentar-se i les conegueu, perquè són uau, increïbles. Ara van elles a presentar-se. A veure, posem això al micro bé per a que ho sentiu tots bé. Avant. Jo sóc Elena Luna, treballo així a l'Ajuntament de Canals i sóc de Canals de tota la vida i ara em dedique també a entrenar en futbol femení. Hola, jo sóc Carmen Calatayud, sóc de Canals i jugo a futbol. Ara estic en l'Ontinyent i també he començat este any a entrenar a un equip d'Aleví del Canals Promeses i a més estic fent el segon curs del grau superior de TCAs. Imagineu, és una meravella. I tu, Helena, a què el dediques? Jo estic ara treballant a l'Ajuntament de Canals i també em dedique a ser entrenadora de futbol femení a Ciutat de Xàtiva. Esta és la meva segona temporada al club. L'any passat vaig ser entrenadora del cadet femení i varen guanyar la Lliga Plata, varen guanyar, molt contenta amb totes les xiquetes, les jugadores, tot el club, molt contenta i aquest any he agafat el repte del cadet. Perfecte. I Carmen, i tu has dit que estàs estudiant, però jo sé que tu ara estàs en l'Ontinyent, però en quin altre equip has estat jugant com a portera? Pues durant 9-10 anys he estat en el València femení i això, l'any passat ja vaig acabar. 9-10 anys, però que des de 15 anys portes jugant? Pues, és una xiqueta, una cria. Ja, vaig començar en el Canals, en un equip de xic, perquè en aquell entonces no n'hi havia molt d'equip femení, i als 8-9 anys me'n vaig anar, jo i una altra companyera d'ací de Canals, mos van mig fitxar per anar allà a València a entrenar. Molt bé, però també m'ha dit un pardaler que has començat a fer una altra faceta així en Canals, no? Sí, això, com he dit abans, este és el meu primer any d'entrenadora en el Canals Promeses, duc a un aleví, i això, i ja veurem. Doncs molt bé, com té que anar tot. És que has dedicat tota la vida al futbol, doncs té que continuar tot, ha anat superbé. Doncs això ens alegra molt de tindre la taula plena. Bueno, estic proposant-me, no sé si l'any que ve puguem fer nosaltres igual que els xics. Els xics fan, avui, per exemple, per pilotes, un programa de molta audiència, i en tot el material femení, ja no sols de futbol, sinó d'altres esports, ja que Canals té a molta gent, a moltes dones, a moltes xiques, destacant a nivell ja no sols de futbol, sinó d'altres, de pàdel, de diversos esports, i per donar-nos visibilitat, ja que els xics ho tenen un poquet més fàcil, nosaltres agarrar el tèstic i també plantejar-ho. No estaria malament. Bueno, no sé què vos sembla la reflexió que acaba de fer. Jo crec que estaria molt bé per donar visibilitat a l'esport, no sols del futbol femení, sinó a molts esports. I jo crec que estaria molt bé. Sí, clar que sí. Sempre que tinguem més visibilitat i que ens poden escoltar i totes les dones que fan esport, ja no solament a Canals, que hi ha moltes i molt bones que es dediquen a l'esport, sinó també al que és Espanya i de tots aquells esports que queden un poquet fora del que és els mitjans de comunicació que sentim tots els dies, sempre qui es queda fora pareix ser que siguin les dones. O sigui que seria molt convenient poder tindre això. Pues sí, aquest espai on puguem parlar del tu a tu i també de l'esport. Bueno, Helena, aquest any passat, en les 24 hores, crec que va ser la primera vegada que n'hi ha una dona en la directiva. Com el va sorgir? Suposo que per part d'un familiar que és ton pare, el que t'inculcaria esto, o va ser decisió pròpia, o com està la cosa? Conta'm-nos un poquet. A veure, jo de tota la vida tinc el record de les 24 hores de futbol perquè mon pare ha estat sempre ahí en l'associació i
i sempre m'ha inculcat l'esport. Jo he fet atletisme, tennis, ping-pong, futbol, i sempre he estat molt dins del món de l'esport. I per això, quan vaig acabar la carrera, que vaig estudiar sociologia, sempre volia inculcar-lo en tema de l'esport. I vaig passar a fer un màster en direcció i gestió de l'esport i de l'activitat física. I a partir d'ahir, que vaig començar a fer pràctiques, vaig veure que m'agradava el que era direcció, gestió de tot el que era l'esport. I les 24 hores de futbol és un esdeveniment que es fa a Canals molt important, que aquest any ha sigut el número 47, en 2027 se faran el 50 aniversari, i quan jo ho vaig plantejar, al primer moment va ser un sí rotund. Tots van acceptar des del primer moment i em van donar un espai que ninguna dona encara havia tingut, i jo estic molt agraïda a ells perquè em van fer aquest espai, aquest lloc, i a sobre aquest any em van fer un reconeixement que va ser molt inesperat, va ser una sorpresa i que li estic molt, molt agraïda a tots ells, sobretot a José Morales, a Luis i a tota la directiva que és de les 24 hores de futbol, per donar-me aquest espai i fer-me sentir inclosa, que és molt important, que n'hi ha moltes vegades que ens donen l'espai però no sentim dins... I recolzament, correcte. I ser de dir, forme part d'aquest projecte. Aleshores, tu, per lo que veig, no has tingut tantes dificultats com a lo millor després, no sé si Carmen ha tingut alguna dificultat en l'esport que ha practicat com a portera, o també ho has tingut prou fàcil? A veure, prou fàcil no, perquè des de xicoteta he tingut que anar... Bueno, els meus pares m'han tingut que dur sempre a entrenar. Quan, per exemple, els xics anava a l'autobús a Xàtiva a replegar-los i els seus pares no se tenen que preocupar d'estar ahí 2 hores de l'entrenament, després tornar a Canals. En canvi, inclús poden viure en la residència i dormir ahí. En canvi, les xiques encara no ha plegat a aquest moment. I això, tinguem que anar de Canals, d'Alzira, de Muro d'Alcoi, en cotxe i tornar. I és un sacrifici molt gran per als pares, en aquest cas. Dos visions, les dos es dediqueu al món de l'esport, les dos al futbol, i sin embargo una té més dificultats que l'altra. Una ha tingut la manera d'incloure's dins de lo que és una associació masculina, que com bé ha dit Helena, fa 47 anys, enguany ha fet la 47 edició, a veure, en celebrar ja la 50, però malauradament va aparèixer la pandèmia pel mig, aleshores si no s'hi haveren fet els 50 anys. I Carmen té una altra situació, i sobre haver jugat en el València, es té que costejar la majoria de coses, i per això tinguem que fer una xarxa entre totes per apoyar-nos. Vols dir alguna més, Carmen, o posem un poc de música, o com està la cosa? Ens relaxem. Sí, posa música. Debajo
debajo del traje por 7 motivos. Soy una potra salvaje que va de viaje a lo desconocido. Como una potra salvaje que en el oleaje no pierde el sentido. No quiero tiendas ni herrajes y en los homenajes me pongo un vestido. Ya tengo 6 tatuajes debajo del traje por 7 motivos. Soy una potra salvaje que va de viaje a lo desconocido. Nube que esconde la luna llena, viento que al barco le arranca la vela. Si yo me fuera, que pueda irme de corazón. No quiero hierro ni sed de venganza, quien odia muere y quien perdona avanza. Yo solo quiero duras cicatrices y ser como soy. Como una potra salvaje que en el oleaje no pierde el sentido. No quiero riendas ni herrajes y en los homenajes me pongo un vestido. Tengo 6 tatuajes debajo del traje por 7 motivos. Soy una potra salvaje que va de viaje a lo desconocido. No quiero hierro ni fuego ni busco la miel. Ya no hay sed de ganar la revancha. Y si algún día la tuve una noche hacia el viento voló. Como una contra salvaje que en el oleaje no pierde el sentido. No quiero riendas ni herrajes y en los homenajes me pongo un vestido. Bé, continuem en l'entrevista i ara mos parlarà Carmen Calatayud com ha viscut ella des de menuda les entrebancs que s'ha trobat en les situacions, pues això, que ella ha jugat a futbol i se n'ha tingut que anar a casa a arreglar-se, els xics, no? Ara que mos conta ella un poc les seues vivències. Sí, bueno, com he dit abans, vaig començar en el Canals. Era un equip tot de xics, perquè en aquell entonces les xiquetes, xicotetes no, bueno, i majors no sonava tanta visibilitat i no jugaven tant. I quan jo acabava un partit, com tot eren xics, jo no podia dutxar-me en ells i pues, o me'n tenia que anar al vestuari dels àrbits, o dutxar-me a part, o canviar-me a part, i això, vulguis o no, pues, en un equip, si una persona no s'integra del tot, en el vestuari se fa molta pinya, pues, no és un equip realment. La veritat que jo he tingut sort, entre comilles, perquè mai m'han posat ningú problema en jugar en ells, al revés, crec que sempre han estat a gust en mi i jo en ells, però bueno, també, per exemple, quan ja estava en el València,
durant molts anys he jugat contra xics, lliga de xics, i pues, sí que algun, i la veritat que ho fem igual o millor que ells, em queda sempre per dalt, i sí que notaven que es molestava jugar contra xiques i veure que ho fem millor que ells i quedàvem, guanyàvem o empatàvem o jugàvem bé al futbol i vaig notar això. Que feu bons partits i a ells això és el que es vol. Nosaltres la setmana passada vam treure aquest tema ja no sols de xiques àrbits, sinó en general eclipsen a les xiques quan destaquen, ja no sols en el futbol. Nosaltres vam treure el bes de Jenny Hermoso, que va eclipsar que Espanya fora campiona del món, i va ser més notícia Rubiales que conforme van quedar. I igual que en waterpolo, se va qüestionar a la xica que tenia un físic que no, segons alguns no complien els cànons, però que sí que es complix perquè era portera i ells ja tenen els seus equips de nutricionistes de lo que tinguen que tindre i això, i va eclipsar la medalla d'or. Se va parlar més de la seva condició física més que dels guanys que havien aconseguit per a Espanya. I això són la realitat encara en ple segle XXI. No sé, Elena, què els sembla tot esto i si pots comentar alguna coseta. Sí, a veure, aquesta forma d'eclipsar, pense que l'activitat física i el que és l'esport sempre ha estat, des de la societat, està associat a la masculinitat. I tota aquesta masculinitat el que fa és absorbir el que és l'activitat física, el que és l'esport. I és un cercle tancat, quasi. I l'espai que està aconseguint ara la dona d'entrar ahí, entra, però és el que estàvem parlant abans. Tu pots entrar però sentir-te inclosa o no inclosa. I que el donen suport, el tenen que donar visibilitat, reconeixement, suport. I en aquest tema encara hi ha una masculinitat que per constructe social està arraigada amb l'esport. I des d'ahir és d'on es hauria de treballar per a que situacions com la del Mundial, per exemple, com la del waterpolo, canvie, que l'important són el que han aconseguit, el que han estat fent, el que han estat lluitant per arribar fins ahir, que en el cas del Mundial va ser sonat, va ser molt resonat, però sí que li va sobrepassar el que va ser el cas d'agressió. Pues sí, així és. A veure, estos són els casos que nosaltres són mediàtics i es coneguem. Imagineu-se a nivell més inferiors o de categories inferiors el que a vegades tenen que passar les xiques. I de vez en quan escoltes notícies que dius, bueno, això és de veres el que estan contant en la ràdio o en la televisió a dia d'avui, pues sí, igual que tindre algun entrenador que vol sobrepassar-se, tindre el poder sobre les dones, i crec que tot això ho hem de denunciar des de tots els mitjans i ja no sols a nivell nacional, sinó a nivell més de poble, més particular, però tinguem que estar totes ahí, recolzar-nos totes, i crec que tinguem que donar-nos visibilitat i denunciar les coses que realment no estiguen bé, evidentment, no callar. És que hi haurà tantes coses que no sabem, no?, que estan passant, xiquetes que estan passant-ho mal en els equips, per els entrenadors o per l'aficionat que està mirant, que no ho diuen. I és el que hi ha que fer, dir-ho, no tindre por i dir-ho. Si tenen, no sé, realment la confiança en la mare, en el pare, en casa, en algun amic, en qui siga, l'entrenador, l'entrenadora, està fent-me això i contar-ho, perquè és importantíssim que es comenci ja a denunciar i a dir-ho, perquè hi ha moltes coses que no se saben. Vosaltres heu conegut algun cas o vosaltres durant tot aquest temps que estigueu en el món de l'esport d'algú que s'ha sobrepassat, no ja amb vosaltres, sinó en algunes companyeres o en altres nivells més alts o més baixets,
No, a nivell que jo conega, no conec cap cas que s'hagi donat, però sí que és veritat que fa uns anys va ser l'equip que estaven en primera divisió del Rayo Vallecano que sí que l'entrenador es va sobrepassar amb elles. I si no recorde malament, en alguna selecció nacional, no sé si era de Nigèria, també va passar farà un any o dos que... L'entrenador, no? Sí, que van haver casos. Pues sí, continuem igual, però bueno, anirem millorant, anirem donant-nos visibilitats i estiguem a punt ja de finalitzar. Encantades de que vàgeu acceptar la nostra invitació de Peroleres per la Igualtat i esperem veure'ns en una altra ocasió i com he dit, igual en un futur a veure si farem un programa. Sí, estaria genial. Així has comentat la idea esta i... Sí, perquè a veure... Així ens comencen les coses. I ja no sols convidar a les xiques que saben de futbol, sinó d'altres deports i convidar-les i donar-los visibilitat, perquè jo sé que el poble de Canals a dia d'avui té molta gent que practica l'esport i sobretot xiques. Anar portant altres dones d'altres deports estaria bé, si ho comenteu també, que s'animen. I jo crec que vosaltres heu sigut una referència boníssima, perquè la gent ho sentiran i després vos comentaran i ja, no sé, s'agraeix molt. De veres, vos agraïm moltíssim que hàgiu vingut perquè, no sé, que jo he estat molt a gust sentint-les, no? Perquè han sigut molt valentes, perquè algú ha compaginat en els estudis i és que i és el que comentem en un món que pues això no és masculí. I els pares el que s'han sacrificat per anar, portar-les, tornar-les, estar ahí, estar un dissabte, un diumenge, tindre el suport familiar i això també és el recolzament de casa també és molt important per a que elles continuen. I no haver-se tirat darrere en cap moment, no? Estaven segures del que volien. Això és donar una referència important de dir, n'hi ha que acabar, n'hi ha que seguir avant en l'esport, és superimportant, no? Que la dona es veja capacitat de dir... Perquè el que comentava Carmen és que quan va començar en tots els xiquets, ella al dir jo ja no vaig. És el primer que pot, millor una xiqueta pot pensar, no? No, jo això ja m'ho deixo, aunque m'encanta, m'agrada molt, però ella no. Ella va dir, abans ja hi vaig jo, i imagineu fins on va arribar i on ha arribat, i encara no ha parat, que ho veurem, mon pare. Ho veurem. Sempre has sigut portera, Carmen? No, jo vaig començar jugant de delantera, bueno, corria, bàsicament, no sé ni de què jugava, i pues resulta que el porter que jugava amb mi tenia que estar una setmana fora per un problema de l'oït i van dir, qui vol ser porter? O portera. Jo vaig alçar la mà, vaig dir, no sé... Tota decidida, sí, jo. Sí, perquè des de fora el porter és com el diferent i des de fora, si no eres porter, dius, que guai, te tires, no sé què, i jo pues vaig alçar la mà. Me van clavar crec que 5 gols i ese partit en el coll, però no sé, me va agradar tant que vaig dir, pues bueno. Vas dir, no, però veuràs com a l'altre no me'n posen 5, serà més. Així no va començar. Molt bé. I tu sempre has sigut entrenadora o també ho has jugat? No, jo vaig començar jugant en el 2019 al Ciutat de Xàtiva també, però me vaig lesionar al primer mes. Em vaig trencar el creuat i vaig estar fora 2 anys, també va vindre el Covid, la pandèmia, i me van operar més tard, i sí que en el 21 vaig jugar una temporada sencera, també jugava pues, de mig centre, d'extrem, i la temporada següent compaginava en 2 equips, en l'A i en el B. I en l'A jugava de portera també, vaig durar 3 partits perquè me van tornar a trencar els lligaments i el menisco i vaig dir hasta sí. Fins ací arribe jugant, però com no volia deixar-me, per a mi és una cosa que m'encanta, m'agrada molt
i vaig decidir treure'm el UEFA per a poder entrenar i esta és la segona temporada que estic entrenant allí. O sigui que supercontenta, al final no ha pogut ser jugant, però sí entrenant. Al final pues, busquem l'enllaç que pugui ser per a continuar disfrutant del que ens agrada. Perfecte, Helena. Digues, Carmen, que vol dir alguna coseta. Sí, jo volia fer una xicoteta puntuació. Carmen sempre ha estat loca per el futbol, parlant. Carmen sempre ha estat loca per el futbol, li encantava. De xocoteta, quan enseguida que va tindre l'edat la van apuntar i pobreta anava a córrer espagamunt. A meitat de l'entrener s'assentava que ja no podia més i sa mare va dir vaig a borrar-te del futbol i l'apunta a aeròbic. Al segon dia d'anar a aeròbic li diu a sa mare a mi em borres perquè jo aquestes tonteries no les pense fer. Quan va decidir ser portera de futbol, jo dic, Carmen, no sigues portera. Juga al futbol, però no sigues portera. Dic, perquè cada vegada que el marquen un gol, la culpa serà teua. Jo no sé si tindria 7 o 8 anys, no en tenia més, però ella ho tenia clar. Ella diu, ja tenint en compte que el futbol és un equip, si la defensa no defensa bé i en marquen un gol, també és culpa de la defensa. I si la delantera no marca, també és culpa de que no marque, perquè si a mi me'n marquen un i ells ne marquen 2, no perguem. Jo dic, reina, si tu tens tan clar, avant. És això l'únic que volia dir. Molt bé, molt bé, molt bé. És de veres el que dic jo, són dones valentes i són exemples a seguir, no? Ho tenien clar, sí, ho tenien clar. És el que sempre han comentat, però és per la igualtat, que hi ha que tindre... De vegades hem fet història, sabeu que a mi m'encanta la història i hem llegit vides d'altres dones i altres, però vegeu, no fa falta anar-se'n a aquestes dones, les tinguem així, aquestes xiquetes, aquestes xiques, per a mi són xiquetes perquè són tan jovenetes, però han fet tantes coses que increïble. Així que esperem que aquest programa hagi estat molt a gust i esperem que sentim-nos la setmana que ve. Val? I ens reemplacem per a propers programes i a veure si fem alguna coseta més. Això va avant, així que segur que ens sentirem més, segur. Sigueu feliços, bonicos.